Exàmenes punt número 3, expedient 2460/2019, proposta d'aprovació del test de conveni de col·laboració entre el Consorci per a la millora de les infraestructures turístiques i per al foment de la desestacionalització de l'oferta de l'illa de Mallorca i l'Ajuntament de Son Servera per l'execució de les obres del projecte de millora d'infraestructures i envelliment del carrer de Sant Antoni i Plaça Nova. Es ven igual que el conveni que acabam d'aprovar. En aquest cas és un conveni de la bossa d'allotjament turístic. El cost total del projecte són 750.000 euros. La subvenció igualment és de 500.000 euros. Aquesta subvenció ja està aprovada i és aprovar aquest conveni. Dir que tampoc aquest projecte encara està licitat, com tots sabeu sí que s'han iniciat les obres del carrer per Antoni Cervera i el carrer Tren, i si tot va bé, doncs de cara a l'any que ve se faria aquest projecte de carrer Sant Antoni i Plaça Nova. Si teniu alguna cosa que dir, el conveni és ben igual, sí? Bé, nosaltres, com hem dit abans, també estem totalment d'acord. Totes les subvencions que puguin venir per envellir el terme municipal de Son Cervera seran ben rebudes. Apoyarem des del nostre partit, però sí que ens queda una petita dubte. M'imagino que és igual que aquest darrer que han dit, la iniciació dels carrers per Antoni Cervera que s'ha començat a fer ara, m'imagino que és d'una subvenció que varen rebre. Ja, de SADU, de l'Agència de Disciplina Urbanística, en aquest correcte, cas. Correcte, aquesta serà ja per l'any que ve, per seguir en el projecte. I simplement, una de les dubtes que ens demana la majoria de gent en vista de les obres és a veure què passaran els aparcaments. És a dir, se demanen si tant en el futur com en el que s'està fent ara se podran aparcar en aquests carrers. És a dir, m'agradaria que l'equip de govern ens digués a veure si se veu ja, si heu pres la determinació de si se podrà aparcar o no se podrà aparcar damunt d'aquests carrers que ara s'estan arreglant. En el carrer Sant Antoni no se podrà aparcar i en el carrer Tren sí que està previst carga i descarga, aparcament i dos aparcaments per minusvàlids per Antoni Cervera. En el carrer per Antoni Cervera no se podrà aparcar. Perdona, correcte, gràcies, gràcies per la correcció, Toni. Hi haurà dos aparcaments per persones de mobilitat reduïda, hi haurà un carga i descarga ubicat en el cap de cantó i sí que hi ha aparcaments. Hi ha dos aparcaments, sí. Sí, correcte. I en el carrer per Antoni Cervera no estarà previst cap aparcament. Sí, el teatre fins a les finals. Us heu plantejat en qualsevol moment a veure on se podran ubicar tots aquests aparcaments? No ho teniu previst o simplement... Sí, està previst. Bueno, de fet, tots heu vist que en el carrer Joana Roca hi ha un aparcament que fa un any que té una cabuda a lo millor de 30 cotxes o 15 o 16, i sobretot a la part de l'estació ara hi ha un projecte per pintar els aparcaments i aquí hi ha una cabuda de 50 cotxes i la plaça del mercat, clar, que ja està disponible també. Vale, ara, quan has dit l'estació, suposo que te referies a aquesta estació, no la plaça del mercat. No, l'estació, l'estació, la part de baix se pinten aparcaments i hi ha un estudi i caben 50 cotxes. I la plaça del mercat en un futur, si no vaig equivocar, no sé si entrava dins el projecte que estem aprovant ara, no hi arriba, només arriba fins en el carrer. No. D'acord, vale, gràcies. Toni? Sí, a nosaltres ens pareix bé, com el punt anterior, que hi hagi 500.000 euros. Sí. No, pots esperar. No, digues, Toni. No, que torna a ser una altra bona notícia, que se confirmi, també confirmat ja s'ajuda, com els altres, 500.000 euros, 100% confirmat. Sí, està aprovada. I, però clar, en principi és una mica el que ha dit el portaveu del Partit Popular, des d'on Son Cervera i nosaltres també pensam que la idea d'humanitzar que tant se diu, i crec que a tots s'ha anat fent des dels 20 anys el centre, s'ha anat aquí de fet a Son Cervera, és així, però tenim verdaders problemes d'aparcaments, o sigui, Manacor va partir i va fer alternatives, però jo crec que hi haurà un dèficit d'aparcament. Nosaltres ens estenem precisament per això, perquè estem a aparcament, ningú vol cotxes, però tots tenim cotxes. Vull dir una data, perquè
Jo crec que potser no la sabeu, però per informar, no, no és per... El reglament general de circulació estableix que fins i tot sense senyal, quan tu un carrer aparques, i volen agafar, per exemple, carrers com el carrer Major, el carrer Doctor Cervera, etc. Carrer Parres, quan tu aparques un carrer, i una vegada aparcat, des del límit del que és el cotxe fins a l'estrem de la calçada, era de 3 metres. Això és una norma. Aquí no ho feim. I no ho feim. Perquè si jo fos el balde també deixaria aparcar. Eh? Però són 25 aparcaments de cada banda, que recreus, tot, que ho feim perquè fingim que... Però és un problema. Si aquí afegim que per Antoni Cervera, que de fet està passant, i hi ha un dèficit, és vera que hi ha 17 places d'aparcament a Joana Roca, o 20. I també és vera que el mercat està bastant lluny de tots aquests carrers que estan més endavant. No, no sé la solució, jo no, no tinc la solució, però quan s'aposta per peatonitzar la plaça, és cap de setmana no poden anar a la plaça, tot això, és així, però també és cert que tenim vehicles, no que m'ho poden menjar els vehicles. Aprens i pregunta, ja s'ha de cal millor, perquè també ja quan se comença i s'obre també veurem. Però sí que és cert que se pogués, si se pogués estudiar qualque cosa, jo no sé si se pot fer, Miquel, bueno, Miquel, perquè era de visió, però aparcaments soterranis, a mi començar a pensar si aquests són els possibles, perquè és que a Son Cervera, si paguessin trobar una solució de desaparcaments, podríem humanitzar molt més, però si no és un problema també. No, ja vos dic, nosaltres estem fent feina amb això dels aparcaments, per això tenim previst aquesta zona de l'estació i després, bueno, estem mirant, no us poden confirmar res, però sí que estem mirant i estem en negociacions en dos terrenys més a Son Cervera per destinar-los a aparcaments. Un està en el carrer Cos i un altre en el carrer de Can Xoroi. Sí, ja veuràs que sí, estem fent, ja vos dic, feina, negociacions, quan tinguem les coses més tancades vos anirem informant, però som conscients d'això, però també és la nostra aposta, com ja vam dir des de que vam començar aquesta legislatura, aquesta legislatura passada, la nostra proposta en un futur és el centre de Son Cervera que sigui peatonal, al manco que no hi hagi cotxes aparcats com en aquest moment. Jo suggeriria part d'aquests que has dit, per si ho voleu notar, el carrer Orlandi, el senyor de Gros, i l'altre... També està xerrat, que no està xerrat. Molt bé, n'hi ha un altre que està xerrat, Joana Roca, que ha de nivell, però que és veïnat de les persones majors. Saps quin t'ha dit, Miguel? Està? Va. Però bueno, negociar amb propietari, fins i tot, potser en comprador i tot, perquè això sí, estic xerrant de trobar que està davant el centre de dia, que sempre en xerrar, que parquen els cotxes, d'allà fins allà, és perquè on anem, però que el solar està molt ben ubicat per si fins i tot està en venda precisament negociar. Miquel. En el carrer Cos i Joana Roca peguen... Però si sabeu que està en venda, doncs escolta, millor estaria bé fer negociació ràpidament també. Sí, bueno, ja vos dic que crec que tots podrem participar d'aquesta pacificació del centre. Jo vaig veient que altres indrets com a Manacor, a Sant Llorenç, en el moment que varen decidir tancar també varen tenir aquestes problemàtiques i varen cercar solucions, i jo crec que Son Cervera les trobarem perquè tenim diverses vies i diverses possibilitats obertes. Però ja vos dic, en aquest moment, davant de la pregunta que ha fet el company Jaume, vos dic que en el carrer de Pere Antoni Cervera no se poden aparcar els cotxes. Nosaltres hem informat en els veïnats perquè cada dia estem damunt de sobre, i en el carrer Tren sí que se podrà aparcar ja. Vale? Així que, si vos pareix bé, passam a votació d'aquest punt número 3, expedient... Ah, Francesc, que no, perdona. Sí, claro que sí. Gràcies, Natàlia. Bé, dues coses. Jo me n'aniré en el punt, però simplement estem votant l'aprovació una altra vegada d'un text de conveni, no és vera? Sí. El nostre vot serà a favor, ben igual que l'altre, però jo el trobo molt positiu. I només remarcar una coseta, que m'ha anat un poc en tot això dels aparcaments. Nosaltres som d'esperar o despensar que com menys cotxos hi hagi dins el centre d'un poble o d'una ciutat, pues sempre mos anirà bé. I una altra cosa volia remarcar, que
així com bé ha dit el company de PP, en Jaume, que ha demanat més per Antoni Cervera Podima, perquè hi ha del pàrquing, el pàrquing del mercat, diguéssim, per Antoni Cervera, hi ha un minut i mig caminant, i el mercat sempre se l'ha posat els buis, no crec que hi hagi cap problema per això, i encara si obrin l'estació, encara millor que millor. Nosaltres, el nostre punt seria sempre de deixar els cotxes a fora i que la gent vagi caminant pel poble. Ho trobo molt positiu per qualsevol funcionament ètic o un bon funcionament, diguéssim, pel centre d'un poble que va en el trànsit rodat. Ja està. Moltes gràcies, Francesc. Pues passam a votació d'aquest punt número 3. Vots a favor? Unanimitat? Ah, no, unanimitat no. Vots a favor? 14. Vots en contra? Cap. Abstencions? 3. Secretari, fem un recés de 2 minuts. 2 minuts, no fa falta ni que sortigueu del plenari perquè han d'enviar aquests convenis que acaben d'aprovar a la conselleria. Vale? Gràcies. Sí, ja m'ho havies informat a la comissió. Jo ho faria.